La polèmica a Altafulla centra en què l'alcalde Fèlix Alonso ha rebutjat de l'ordre del dia del pròxim ple quatre mocions presentades pels dos grups de l'oposició i el regidor no adscrit, que fins ara era de Ciutadans. Unes mocions que s'haguessin aprovat gràcies a la majoria de l'oposició. És per això que l'equip de govern va demanar informes jurídics sobre els textos perquè tenien dubtes. Per Alonso, que es basa en els informes, assegura que les mocions envaïen les seves competències i per això les va retirar. L'alcalde ha explicat que la situació a Altafulla és molt greu, acusa l'oposició d'un bloqueig constant, però l'oposició diu que és el govern qui els bloqueja. Davant d'aquest escenari, l'alcalde fa una proposta clara, una moció de censura. Aquests tres grups, encara que un ja és un trànsfuga, estan bloquejant l'economia del poble d'Altafulla i tenen opció, fer una moció de censura. Jo crec que el més correcte és que nosaltres, com hem fet bé durant aquests anys, continuem al govern, però estan les seves, tenen els seus vots i llavors poden fer-ho. El que passa és que no tenen vergonya. No tenen vergonya, i més ara que tenen unes eleccions. Què esperaran? El mes de febrer, el mes de març, quan la gent s'hagi oblidat? No, no, que ho facin ara, si són. Si tenen el que s'ha de tenir, que ho facin ara. Una moció de censura, però, que de moment els grups de l'oposició no contemplen i insten a l'alcalde a dialogar per arribar a acords per desbloquejar la situació. Altafulla celebrarà el ple dilluns, on s'haurà de debatre d'urgència d'una nova moció que ha presentat l'exregidor de Ciutadans, Alberto Moreno. A l'ara regidor no adscrit demana la baixa d'Altafulla a l'Associació de Municipis per la Independència. Esto lo hago a raíz de, bueno, de los comentarios que han salido, que si yo apruebo la AMI, que si doy soporte a la AMI, todo esto, o sea, cosa que es absolutamente falsa y quiero demostrar a todo el mundo con esto, ¿no? O sea, siempre he estado en contra, siempre he pedido que se anulara y que se volviera a votar y todo eso. Más que nada para que lo viera todo el mundo. La polèmica va venir arran d'una moció que tota l'oposició va presentar per repartir-se i nomenar uns nous representants de l'Ajuntament als òrgans col·legiats, entre ells l'AMI. Amb l'escrit s'entenia que l'ex de Ciutadans reconeixia aquesta associació independentista. És per això que el van suspendre de la militància del Partit Taronja.